I per acabar, m'agradaria parlar-vos de la micropolítica, de les petites anècdotes que són les que en realitat, igual que les persones anònimes, són les que fan la història, encara que no surtin els llibres d'història. L'altre dia estàvem a la plaça del Rei amb en Josep Fontana, un altre referent que ens honora estar a la nostra llista, i estàvem i recordàvem els nostres referents, les nostres arrels, la memòria de Barcelona. I a mi em va sortir recordar el meu avi Ramon, que era un home molt, molt humil, un pastor pobre d'un petitíssim poble d'Osca, que va marxar escapant de la guerra perquè odiava la violència i no era cap heroi, i va escapar com va poder de la guerra, i amb la seva família va venir a Barcelona buscant un futur millor, buscant una vida per als seus fills i per als seus nets i les seves netes després. I el meu avi Ramon, que ens estimava moltíssim i que es desvivia per la seva família i que va trobar a Barcelona l'oportunitat de donar-li un futur a la seva família, però no gratuïtament, sinó treballant dia i nit, doncs el meu avi Ramon, d'ell recordo la memòria que tenia de la gana, i sempre em deia que m'acabés tot el que tenia al plat, i ell es menjava fins a una barra de pa sencera cada àpat perquè tenia la memòria de la gana durant la guerra i la postguerra, i em va fer valorar tot el que tenia i cada plat a taula i que no ens deixéssim mai el menjar a taula, i això m'ho portaré ja sempre fins a la mort. Però també em traslladava la seva memòria de la por. I quan va veure que jo tenia inquietuds activistes i que feia coses de drets i anava a manifestacions, el meu pobre avi Ramon, que ja està mort i que en pau descansi, patia molt i em deia: «Ninona, no te metes en política». Però després us vull explicar una altra petita anècdota, que és que des que m'he fet cara visible en moviments socials exemplars com la plataforma Afectats per la Hipoteca o amb un procés col·lectiu engrescador com ara és Barcelona en Comú, quan he tingut aquest honor de ser cara visible, hi han hagut moltes dones grans que m'han aturat pel carrer i m'han aturat pel carrer per transmetre'm la seva valentia i per demanar-me que fos valenta. Dones de 70, de 80 anys que estaven esperançades i il·lusionades, que m'han dit en no poques ocasions que no tingui por, que ara és el moment, que ho volen veure abans de morir. I per aquestes dones valentes, aquestes dones valentes, com la Maria, com la Montse, com la Núria de Ciutat Vella, que segur que està per aquí i que sempre ve a tots els actes, aquestes dones que han aixecat aquesta ciutat i les nostres famílies, les nostres mares, les nostres àvies, si elles han estat valentes i fortes i ho han pogut fer, nosaltres també ho podrem fer. Moltes gràcies, i el 24 de març anem a guanyar.